activitat que podem fer en Paterblocks és partir d'un triangle i demanar als nanos que facin triangles més grans. Per exemple, doncs podem fer aquest triangle. També els podem demanar que ho facin de diferents maneres. Podríem fer aquesta, o podríem fer aquesta. I els seguim demanant que facin triangles més grans, com aquest. Molt bé. Si algun nano té dificultats, sempre podem partir d'una imatge i demanar-los que les omplin i que facin els triangles més grans amb una plantilla. Això ja depenent del grup, dels alumnes o el que vulgueu. Quines coses veiem a partir d'aquí? Doncs, per exemple, els hi podem demanar si tinc un triangle al seu costat mateix i està fet d'un triangle, i seria com la unitat de superfície que fem servir, quants triangles necessitem per fer aquest segon triangle, que és una mica més gran. Tant el podríem fer amb figures diferents, com podríem fer aquest, però com que podem recobrir les figures amb triangles, veiem que si el costat és 2, està fet de 4 triangles petits, per tant, la superfície serien 4. Si està fet de 3, també podem recobrir, o per exemple aquí que ho veiem bé, tenim 6 triangles en aquí, que seria aquest hexàgon, i els 3 de fora, per tant 3 serien 9 triangles de superfície. I a partir d'aquí els hi podríem demanar que fessin conjectures. Quants hi hauran si el costat és 4? Quants n'hi hauran si el costat és 5? Aquesta activitat està molt bé i a més te permet treballar de manera competencial, perquè els estem demanant que representin la informació d'una determinada manera, els estem demanant que facin conjectures, estem posant en un ambient de resolució de problemes, i també podem fer-ho començant per un rombe i demanar-los que facin rombes més grans. Quants rombes necessitaré per fer un rombe més gran? Amb el rombe tenim una mateixa figura i l'hem de posar sempre en la mateixa posició per fer-lo créixer. I també veiem que per fer el de costat 2 gastem 4, per fer el costat 3 gastem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aquesta idea que amb el rombe i el triangle ens sorprèn una mica és la que estem molt acostumats a treballar a classe i veure que si el que fem créixer és un quadrat, partim d'un quadrat de costat 1, si fem el quadrat de costat 2 ens ocupa, necessitem 4 quadrats, si fem el quadrat de costat 3, necessitem 9 quadrats, i aquí sí que tots tenim molt clar que la superfície va creixent, 2 per 2, 4, 3 per 3, 9. Quan això ho tenen clar i hem pogut fer taules i hem pogut recollir la informació, va bé partir de figures amb les que necessitem les parts de la unitat per acabar de completar. Per exemple, si tenim un hexàgon de costat 1 i vull fer un hexàgon més gran, puc provar-ho omplint la figura de diferents maneres. A veure, hem de fer un hexàgon de costat 2. Podríem fer-ho així. Aquí necessitarem un rombe, per exemple, i un triangle. I ara els hi podem demanar que comptin quina serà la superfície d'aquest nou hexàgon, que té el doble de costat, que respecte d'aquest. També hi ha alumnes que de seguida veuen una manera de fer-ho, que és aquesta. En la que es veu doncs, que aquest hexàgon també és més gran i que té costat 2. Quan es preguntes als nanos quants hexàgons han necessitat per omplir l'hexàgon gran, ells alguns te diuen que 3, perquè han necessitat 3 hexàgons, però d'altres de seguida veuen que agafant aquestes 3 peces complementem el quart hexàgon. I què passa amb aquestes? Doncs que també poden veure que poden agrupar peces i que tornem a tenir els 4 hexàgons, que són els que ens deia la taula, que si augmentàvem el costat 2, la superfície creixia a 4. I és un tema que pot anar molt més enllà. Per exemple, si nosaltres després volem treballar en volum, de la mateixa manera que aquí hem anat veient que l'àrea creix amb la raó de creixement del costat elevada al quadrat, o sigui, això són 4 perquè això són 2 per 2, i això són 9 perquè això són 3 per 3, i aquí tindrem el 16, o tindrem sempre el costat elevat al quadrat, què ens passarà si el que volem fer créixer és una figura en volum, per exemple, feta en multilink, i la volem fer que cada costat també creixi el doble. Si aquest d'aquí fa 2,
aquí farà 4, aquest fa 3, aquí farà 6, i aquest d'aquí fa 1 i farà 2, i quants cubets necessito si tinc aquest com a model i vull construir aquest d'aquí.